Hola, jo soc l'Ivan i avui us parlaré del piano, que és un instrument que a mi m'agrada molt. Així que comencem. L'índex anirà així. 1. Qui va inventar el piano? 2. Tipus de piano. 3. Compositors famosos de piano i 4. Curiositats. Començarem per qui va inventar el piano. I el va inventar Bartolomeo Cristofori, a Itàlia, entre l'any 1695 i 1700. Ara toca explicar els tipus de piano, que són el piano de cola, el piano de paret i el piano electrònic, també conegut com teclat. I com veieu, jo aquí tinc un piano electrònic, perquè així sona normal. Però ara jo puc canviar-li el so, per exemple, aquest. Ara toca explicar compositors famosos de piano, com Mozart, Beethoven, Johannes Brahms, Chopin, etc. Ara anem per les curiositats. Un piano té 12.000 peces i 10.000 d'elles estan en moviment. Va ser un 4 de maig del 1698 que Bartolomeo Cristofori va inventar el piano a Itàlia. I ara us tocaré una cançó amb el piano que a mi m'agrada molt. I per curiositat, aquesta cançó es diu Romanza.